Avui, i gràcies precisament al Partit Popular de Catalunya, el conseller d'Economia podem ja afirmar en aquests moments que explicarà en seu parlamentària quin és el contingut d'aquest pla de viabilitat, d'aquest pla de reequilibri econòmic i financer, perquè s'ha votat en la comissió aquesta tarda una proposta del nostre grup parlamentari en la que demanem que el conseller comparegui amb aquesta finalitat exclusiva en seu parlamentària i ha estat votada per la unanimitat de tots els grups de la Cambra, en càrrec d'una auditoria externa per conèixer quina és la situació patrimonial, econòmica i financera de la Generalitat. Jo els vull recordar, ja ho he fet abans, que aquesta és una petició que el grup parlamentari popular ha vingut fent des del primer moment de l'inici d'aquesta legislatura. De fet, és també el compliment d'un compromís electoral, que a nosaltres ens semblava que era necessari, però hi ha un element que al nostre entendre és important, que és el que li hem manifestat, i és que aquesta auditoria, per anar bé, ja l'haguessin hagut d'encarregar fa 2 mesos i és imprescindible que en puguem tenir els resultats abans que es presenti el pressupost del 2011, perquè difícilment podrem tenir un debat objectiu i raonable i rigorós sobre quines han de ser les comptes públiques de la Generalitat del 2011 si prèviament no hi ha un coneixement concret i objectiu de quin és el resultat d'aquesta auditoria externa sobre la situació actual de la Generalitat.